A nivell del col·lectiu LGTBI ha estat un cop molt fort perquè realment hem vist una cosa que no ens esperàvem mai, no? Un atac tan brutal contra el nostre col·lectiu i, a més, d'una manera tan descarnada. Nosaltres encara estem realment commocionats i el que hem volgut és sortir al carrer, doncs, per dir que no tenim por i que estem aquí, que seguirem lluitant pels nostres drets. Tenemos aceptación en muchos países, pero en realidad no. O sea, esto está demostrando que no hay aceptación todavía y que no hemos avanzado prácticamente en ese aspecto. Date cuenta que somos el centro de lo que se opone en una religión y no es solamente el islamismo. También los católicos nos critican, también nos critican todas las religiones. Doncs, o sigui, m'ha fet molt de mal perquè, o sigui, realment no podem estar segures a la feina, no podem estar segures al carrer, no podem estar segures enlloc i l'espai que suposadament és segur l'ataquen i el missatge és molt clar, no podeu estar segures enlloc. A mi em sembla que és un atac contra la societat occidental en general, contra el que representa una societat plural com la nostra i és bàsicament la negació de la pluralitat que tenim en països com el nostre, com els Estats Units, països democràtics que tenen un sistema de valors consolidat i que no posen en dubte la vida de les persones en funció de la seva orientació sexual o de les seves opinions religioses o de les seves opinions polítiques. Doncs que un atemptat sempre es fa per algun motiu, ja sigui religiós, per homofòbia o per el que sigui, però que sempre hi ha un motiu. Okay, of course it's a homophobic attack. There was no other reason that this guy went into where he went to cause the kind of harm he did. It was definitely homophobic. No. Si había sido un ataque hacia los judíos, sería un ataque xenófobo. Si hubiera sido un ataque dirigido a las personas de color, sería un ataque racista. Este ha sido un ataque 100% homófobo a una discoteca donde solo había grupos personas gays y donde solo se reunían personas gays. Bueno, es que d'entrada m'ha impactat molt la hipocresia que hi ha hagut amb els mitjans, perquè han amagat el fet de qui eren les víctimes fins que no s'ha sabut els orígens de l'assassí, no? I llavors aquesta, fins i tot que amb unes condicions tan lamentables i tan desgraciades se'ns invisibilitzi i se'ns instrumentalitzi, em sembla absolutament lamentable. Se creó una ley de proteger a las personas de igual sexo o de todo el movimiento LGTB aquí en Cataluña y hasta el día de hoy no tenemos la ley dada de alta, però no tenim organismes que l'establezcan. I hem de curar també el tema de l'educació. No? Pensem que tot això, qualsevol mínima expressió d'homofòbia, sigui al carrer, sigui en un bar, a l'escola, penso que ho hem d'aturar, perquè si no, el que estem és covant possibles agressions i fins i tot assassinats de persones del col·lectiu LGTBI.